aquesta quàdruple aliança que donarà lloc a la següent conferència, que és on neixen els Mossos d'Esquadra. I també, bé, dir-ho així, perquè aquesta sabem que ja els Mossos d'Esquadra ens l'explicaran ara, però la tasca dels catalans al món, aquesta l'explicarem, si hi ha ocasió, en una altra xerrada. Moltes gràcies. Perquè el Milan ha tornat per veure el procés en què estem, ha tornat, i aquest vídeo és un de diversos que se n'han fet conforme el Milan torna, i donarem pas de vos a l'intendent Fèlix, senyor Fèlix, perquè ens ho expliqui. Això només és una mica d'entreteniment que diga 5 minuts. Gràcies. Per fer una mica de propaganda, el llibre en què s'explica tot això i més està a la vostra disposició. Gràcies. O sigui, vostè ha vingut a parlar del seu llibre. Sempre. Un català sempre ve. No és el seu palau. És l'actual Palau Milà. Aquest palau el va comprar el meu pare i arribaren a viure més de 80 persones. Entre el servei, entre familiars de notaris que teníem aixoplugats, aprenents de notari que era costum que visquessin amb el notari a casa seva. Els notaris tenien un pes específic perquè eren els dipositaris del desenvolupament legal i social d'aquelles corts que no es feien des del final del segle XVII. Nosaltres fèiem el que havíem de fer, que era construir país i ajudar a construir país, perquè a l'hora que vivíem del negoci, del propi ofici de notari, i esmerçàvem moltes hores en la preocupació del país, en impugnar el testament de Carles II, que ens van imposar un rei en el qual només Catalunya tenia dret a triar. Jo no tenia cap necessitat d'embrancar-me amb aventures polítiques. Vèiem el brilli, vèiem el centralisme, vèiem el favoritisme, tornàvem a veure els exèrcits aquí pagant nosaltres. Les nostres finances no funcionaven perquè érem expoliats per impostos cada vegada directes o indirectes cada vegada més forts. I Vilan Perles va decidir fer alguna cosa per aquest país. Però què és el que succeeix? L'any 1718 esclata la guerra de la quadruple aliança contra Espanya, el rei Felip V comença una política d'intentar recuperar els territoris d'Itàlia que havia perdut arrel de Pau d'Utrecht, i l'exèrcit que està aquí a Catalunya és embarcat cap a Itàlia. Però què és el que succeeix? Que l'any 1719, al gener, França declara la guerra a Espanya i es troba l'exèrcit borbònic que es troba a Catalunya, es troba que no té forces militars per fer front a la invasió francesa. Llavors, el marquès de Castelrodrigo, que és el capità general de Catalunya,
intenta, d'acord a la Real Audiència, dissenyar un pla estratègic per intentar lluitar i impedir la invasió francesa. Prèviament, a finals del 1718, Joan Barceló Carrasclet i altres líders austriacistes havien començat a moure pel territori de Catalunya, intentant sublevar la zona, sobretot de Tarragona i la Catalunya central, amb no gaire èxit inicialment. Es trasllada a França i allà els francesos creen unes unitats que són fusils de muntanya francesos, o els fusils del Rosellón, agafen tots els exiliats que hi havia al Roselló francès, austriacistes, i els engloben en uns batallons de fusils de muntanya i els preparen per invadir Catalunya i fer una força d'invasió, amb la intenció de sublevar el Principat contra l'exèrcit borbònic. Davant d'aquest perill, el marquès de Castelrodrigo, que és el capità general de Catalunya, que es troba en inferioritat numèrica, en aquell moment només hi havia 3.500 soldats espanyols i els francesos tenien aproximadament uns 30.000, a la frontera 30.000, però en canvi disposava d'una arma fonamental que no disposaven els francesos, que era una red d'espionatge importantíssima que l'informava permanentment dia a dia de lo que estava passant a França i dels preparatius. Llavors, la Real Audiència arriba a un projecte de creació d'unes esquadres de reserves armats, que és l'origen del cos de Mossos d'Esquadra. Aquestes esquadres de reserves armats són gent que no són tropes arreglades, que no tenen diners per pagar per fer fusils de muntanya clipistes, sinó són gent que se'ls dota d'armes, són seguidors borbònics. Penseu que durant la Guerra de Successió ja hi havien hagut parts de Catalunya. Nosaltres a vegades tenim la visió unitària de que tots els catalans estaven a favor de l'arxiduc, i això no és així. Hi havia una minoria de catalans, i sobretot en zones geogràfiques molt concretes, moltes vegades per rivalitats de pobles, que estaven a favor del rei Felip V. Berga, Cervera, els de Berga no passa res, ara totes aquestes coses i podria ser pacte. No, perdona, Berga era borbònica, Cervera era borbònica, Guinell de Brai era borbònic, Alcalá era borbònic, on bàsicament la seva població era borbònica, també hi havia austriacistes. Manlleu era borbònic, per la rivalitat amb el tema de Rodenberg. Berga tenia una rivalitat clamorosa des de feia molt de temps amb Cardona, en el comerç amb França. Els bergadans tenien un gran comerç amb França. Què és el que va fer? Doncs totes aquestes gent les va mobilitzar i van crear les esquadres de reserves armats. L'objectiu d'ells era, bàsicament, va arribar a mobilitzar 4.500 homes. 4.500 homes, més que l'exèrcit. El 21 d'abril, el rei Felip V ordena crear el cos de Mossos d'Esquadra, les esquadres de reserves armats, per una regla ordre. I diu, endavant el projecte. Qui pagava aquestes tropes? Les pagaven els municipis del cadastre. Se'ls disputava del cadastre. El rei pagava simplement el pla de munició i l'Ajuntament o la vila tenia que pagar un ral diari que pertocava. Com hem dit, serà el 21 d'abril, inicialment reben el nom d'esquadres de reserves armats, i després, el 8 de juny, s'estableix un reglament. És el primer reglament del cos de Mossos d'Esquadra. Aquest document és quasi inèdit, fa molt poc que es va trobar, fa uns anys, un parell d'anys, i comença dient reglas que se deberán observar las escuadras que se establecen en varios lugares del Principado de Cataluña con la aprobación de su majestad, que Dios guarde, para que puedan estar defendidos los pueblos y caminos públicos de los insultos de ladrones, persecuciosos, austriacistas, ladrones, ladrones, Eso no es un tema de vanguardismo, es un tema de sublevació per impedir el passa que el llenguatge que s'utilitza és el que és. Y de gente inquieta y enemiga del sosiego que tanto importa a todos el arte. És a dir, però no era un tema de vanguardisme, era un tema de lluita contra aquestes partides que s'introduïen des de França, aquests fusils de muntanya francesos, que s'introdueixen, les esquadres tenen un èxit militar regular, bàsicament quan s'hi comença a introduir les partides de fusils de muntanya francesos, sobretot Carrasclet, Francesc de Bèrnic i altres, ataquen els destacaments més petits de les esquadres. Sallent, 30 homes.
30 homes, enfront d'una força de 500, evidentment allò durava un quart d'hora. Però les grans viles com Mataró, les grans viles com Cervera, que van mobilitzar 800 homes, tota la població de Cervera, Berga, 375 homes allistats, Roda de Ter, 160, i així successivament. La idea era crear un corredor sanitari, si us fixeu les poblacions que estem dient, és Mataró, fixeu-vos, Molins de Rei, Martorell, Cervera, Berga, Osona estava a Manlleu, estava a Vic i estava a Tagamanent, i Centelles. Tota aquesta franja era per impedir aquesta sublevació, sobretot el seu perill imminent, perquè és de Castellrovigo, era la sublevació a la zona d'Osona. Tenen una obsessió a la sublevació de la zona d'Osona molt gran, bàsicament perquè els ostracistes tenen molt pes específic. Llavors, per ella, Osona era una zona que s'havia de reposar. Quan acaba la guerra, aquestes esquadres és una guerra veritablement, no es produeix una sublevació general. Penseu que molts catalans austriacistes no volen donar recolzament al Carrasco, molts s'apunten però no ho veuen clar. Es troben amb gent que porten l'uniforme de França i estan sota les ordres de Berlitz.